La ciutat de Barcelona era una ciutat molt compacta i petita. Aleshores, té més homogeneïtat, de fet, que altres ciutats de l'estat espanyol o de les ciutats europees. Però aquesta aparent més homogeneïtat amaga diferències entre districtes. Unes diferències que ja les detectem quan fem l'anàlisi de rendes de les famílies, no? La desigualtat d'ingressos. Però, a més d'aquesta desigualtat d'ingressos, o, com podríem també pensar, hi ha una desigualtat amb l'habitatge. És a dir, que tenim les zones on hi hauríem menors ingressos per càpita, també serien les zones de la ciutat on l'habitatge té pitjors condicions. Amb la qual cosa se'ns donaria com una doble desigualtat. La desigualtat de rendes i la desigualtat d'habitatge. Des del meu punt de vista, la desigualtat d'habitatge és una de les, és una determinant de la, també de la desigualtat de rendes, perquè és en la mesura en què les famílies no poden pagar un habitatge millor, doncs s'han de, diguem-ne, adaptar als habitatges amb pitjors condicions. Per tant, és una doble desigualtat que a més fa que aquestes famílies, tot i que l'habitatge sigui més econòmic, el percentatge de cost que suporten en la seva despesa familiar en matèria d'habitatge sigui més elevada que en altres districtes, tot i que en altres districtes potser el cost de l'habitatge sigui més alt. Però en proporció als ingressos hi hauria un major pes del cost de l'habitatge en alguns districtes que en altres. Té molt a veure amb l'urbanisme. O sigui, els processos urbanístics de la ciutat han determinat que hi hagi zones on la forma de la distribució del barri, els criteris de construcció, el control de qualitat de la construcció en el seu moment, doncs fos molt baix, i per tant que ens trobem en barris doncs, on la feina que s'ha de fer és una feina important doncs, de millora de les condicions dels habitatges. Se'ns donen situacions clarament d'infrahabitatge, condicions de sobreocupació, del que la llei de l'habitatge en diu l'habitatge inadequat. Això ho trobem en districtes d'una manera més significativa que en d'altres, i per tant això també és un element determinant de la desigualtat. Des del Pla de Barris, per abordar aquestes diferències que detectem entre barris per motius d'habitatge que incideixen en les famílies, les mesures que s'haurien de prendre anirien en el sentit de mirar de fer més assequible l'habitatge, o sigui, fer més proporcional aquest cost de l'habitatge sobre els ingressos de les famílies. Això no és una cosa fàcil, perquè l'habitatge ja existeix, ja té el cost que té, i per tant és una política difícil, però hi ha dues vies de treball aquí. Una és la via de les ajudes a les famílies per poder fer suportable l'habitatge, el cost de l'habitatge. I potser aquestes ajudes no haurien de ser indiscriminades a la ciutat, sinó focalitzades en els districtes on aquest pes relatiu del cost de l'habitatge és més alt. Ajudes que són ajudes al lloguer, evidentment, però bueno, en algun cas potser també ajudes a la compra en el cas de dificultats d'hipoteques. No? Això per una banda, és a dir, ajudar les famílies a reduir-los aquest cost relatiu. I l'altra és aconseguir més habitatge assequible. Més habitatge assequible, això és fàcil de dir, difícil de fer a la ciutat de Barcelona, perquè doncs, la disponibilitat de sòl doncs, no és molt alta. Però dintre dels marges que té la ciutat, i el pla d'habitatge de la ciutat que s'acaba d'aprovar ho preveu, doncs sí que s'hauria d'anar a maximitzar la nova oferta d'habitatge assequible, sigui en els barris on encara hi ha creixement possible, però també en la transformació de la ciutat ja existent. I aquí jo crec que els instruments urbanístics s'han de desenvolupar molt, i especialment en aquests barris. Vull dir amb això, instruments urbanístics de posar condicions a la remodelació. O sigui, s'ha d'intervenir als barris, però en el procés de remodelació s'han de posar exigències sobre el que hauria de ser una oferta d'habitatge assequible, no només en els nous creixements, sinó també en la transformació urbana. I aquí doncs, s'ha parlat molt de fer polítiques d'exercir el dret de tempteig i retracte sobre les operacions de compra-venda en el dintre de la ciutat, el tema de la declaració d'àrees de rehabilitació per intervenir més directament des del propi municipi, i aquesta rehabilitació vinculada a preus assequibles. La idea d'arribar
aquest preu assequible que faci que la població no hagi de marxar, no es produeixi la gentrificació, degut a que hi ha una altra població que ve i sí que pot pagar uns preus o inclús unes rehabilitacions que desbordarien la capacitat de les famílies que hi viuen. Per tant, jo diria que la política en matèria d'habitatge passa sobretot per reduir la desigualtat en el cost que l'habitatge suposa sobre la vida de les famílies.